dona treballadora. Tècnica, pot començar la mascleta.
Magnífica la gran mascleta de Reyes Martí. Enhorabona a esta dona valenta de Borriana, d'ahir de les Alqueries. Una i més, una gran mascleta. Força, potència, ritme, espectacle. Lo que mos ha oferit Reyes Martí. Enhorabona a esta dona que és tot un exemple de treball, d'amor al seu treball i d'amor a la pirotècnia i d'amor a les falles. La gent s'acosta, ha vingut moltíssima gent també de Borriana, d'Alqueria, de gent de la Plana, per estar al costat de Reyes Martí, que és tota una institució, allà acompanyada del seu home, dels fills, dels amics, que sempre estan al seu costat. Una gran mascleta de Reyes Martí, i que no oblidem que també és una gran fallera ahir de la falla de Don Bosco de Borriana. Ara pujarà dalt, ahí tenim el nostre company Loren Donat, ahí també al peu de carrer, ahí en la notícia, al costat de la gran protagonista d'avui. Una mascleta que ha estat ahir al peu de carrer l'alcaldessa de la ciutat, Rita Barberà, acompanyada de l'arquebisbe de València, Monsenyor Osoro, i ara pujarà dalt al balcó de l'Ajuntament per a rebre la felicitació.